Un dia et diagnostiquen càncer. I per un moment, el teu món s'ensorra. És el principi d'una gran lluita. Probablement la més important de la teva vida. Per això, quan no has abaixat mai els braços i al final aconsegueixes superar-lo, resulta gairebé impossible contenir l'emoció. A l'ASC Catalunya contra el càncer vivim cada dia històries com aquesta. Estem a prop teu i et donem suport en totes les fases d'una malaltia que ens afecta a tots. Si lluites contra el càncer, ens tens aquí.